Aquestes obres de la B40 ens atreveixen tot el municipi i això afecta moltíssim als nostres veïns i veïnes i, evidentment, a la nostra empresa. Tenim polígons i empreses importants. Jo crec que en aquests moments seria molt important que les administracions, com són l'Estat, la Generalitat i l'administració local, els ajuntaments, col·laboréssim, perquè ara arriba la fase, l'última fase d'aquest procés i ens han de fer cas a les administracions locals. Si col·laborem entre aquestes tres administracions, jo crec que aquesta última fase serà un èxit.